Hola, ¿mos ajudeu a fer la coca? Un cop mesclat els secs, afegim l'aroma natural. Incorporem els líquids. Quan ja està tot el líquid incorporat, afegim la mantega. Sabem que la massa està prou treballada quan se li forma aquest tel. Això és el que permet que durant la fermentació no s'escapi l'aire de dins la massa. Ja fermentat, i ara la dividirem en peces i l'estirarem. I aquí tenim les quatre varietats que oferim. La de pinya colada, amb crema de coco i pinya natural. La de vainilla en albercoc i crumble d'ametlla. La de crema i la de fruita, que també la fem farcida de nata. Ja estan a punt per entrar al forn. De pessics us desitja bona revetlla de Sant Joan.